fidel amb la seva cita de cada Setmana Santa, la família reial ha assistit un any més a la seu per presidir la missa del diumenge de Pasqua. Tot i el mal temps, els monarques han estat rebuts per un grup de seguidors incondicionals. Envoltada d'una multitud de gent, la família reial ha arribat al voltant de les 12 del migdia a la seu de Palma. Després d'uns minuts de salutacions i de la tradicional foto, els reis i els prínceps d'Astúries amb les seves filles han entrat a la seu per assistir a la missa de Pasqua, una homilia oficiada pel bisbe de Mallorca, Jesús Murgui. Expectació a les portes de la seu per enguany, menys afluència de públic que altres anys. El temps no acompanya i la majoria d'espectadors són turistes. Alguns ni tan sols sabien que avui ve la família reial. Estábamos visitando la ciudad y de repente nos hemos enterado que venían los reyes. Queríamos ver la catedral, o sea, la misa, y no hemos enterado que venían los reyes, por eso estamos aquí. Yo hice la mili aquí y tenía buenos recuerdos y hemos venido a pasar estos días aquí. Centenars de seguidors monàrquics s'han mesclat amb molts turistes estrangers que, atrets per la curiositat, no s'han volgut perdre l'arribada dels membres de la reialesa. Fenomenal. Ya que estamos aquí de vacaciones, aprovechamos y le venimos a ver. A misa en primer lugar y después también a ver a los reyes, que nos dijeron, el guía me dijo que venían los reyes hoy, aproveché también para ver a los reyes. Enguany, les infantes Helena i Cristina i els seus fills no han assistit a la missa ja que no són de vacances a Mallorca.